Hi ha gent que somia en ser metge o advocat. Tinc amigues que estudien per ser mestres, enginyeres, psicòlogues. I jo vull ser geògrafa, la millor feina del món. M'apassiona la geografia i clar que m'agraden els mapes, sí. Però no és qüestió d'aprendre amb capitals, ni rius, ni muntanyes de memòria. Els geògrafs recollim dades que són molt útils, ajuden a entendre el que passa i són una eina per prendre decisions. Geografia és una disciplina que dona una visió molt transversal dels canvis que es produeixen al nostre entorn. I això interessa a les empreses que busquen solucions aplicades, com puguin ser despatxos d'urbanisme o consultories ambientals. Aquí a la URB donem molta importància a les pràctiques en empreses i permeten una primera inserció dels nostres estudiants al món professional. M'agrada treballar buscant solucions concretes a problemàtiques que es donen en l'actualitat i treballem conjuntament en agents i institucions del territori i generem com a solució a partir de dades i informacions que tractem i generem solucions al respecte.